Gairebé 10 hores de teatre i música sense interrupcions. Va ser ahir al vespre al Jove Teatre de l'Eixample en la 6a edició de l'Insomni, un festival que vol apropar espectacles de petit format al públic. Passos de claquer per mantenir-se despert en aquesta nit d'insomni. La 6a edició del festival va reunir una quinzena de companyies que actuen gratuïtament i centenars d'espectadors que ja s'han convertit en públic fidel. L'esperit de l'Insomni és el mateix, donar a conèixer espectacles que poques vegades arriben als teatres. Nosaltres et donem aquesta oportunitat de que en una nit tinguis diferents sensacions, diferents maneres de veure les coses i que et donis compte que Barcelona és això. És una història cultural que es mou constantment i que per això Insomni es pot seguir fent, perquè sempre hi ha 15-20 companyies que decideixen venir i nosaltres encantats de la vida. Al cartell hi havia companyies com la Quadra Màgica que van representar dos dels seus espectacles. Els valencians van oferir el seu particular i esbojarrat homenatge a Pau Casals amb el muntatge Pau. Fora de la sala on s'han representat funcions de teatre i dansa encara hi havia més activitats, com el chill out a l'aire lliure, on també s'han fet concerts en directe. És bastant heterogeni a nivell musical. El principal i el nostre objectiu és, primer, que la gent s'ho passi bé. Crec que de moment s'ha complert, s'ho estan passant bé, hi ha gent que ha ballat, etc. I sobretot donar veu a gent que normalment no en té. Estils variats des de la rumba del reganat fins al pop-rock més melòdic de la mà del duet Saizú. Per evitar provocar insomni als veïns, els concerts no es van allargar més enllà de la mitjanit.